En aquest llibre, al final, capítol 20, posem frases inspiradores. Sempre m'han agradat les frases interessants i he seleccionat aquí alguns autors com Ferran Adrià, David Schwartz, Oprah Winfrey, Peter Drucker, Richard Branson, Robert Kiyosaki, Robin Sharma, la Mare Teresa de Calcuta. Doncs algunes frases que són espectaculars, són frases d'aquelles que dius, ostres, cada dia potser en podríem llegir una d'aquestes frases. Per exemple, la Mare Teresa de Calcuta diu: la pau comença amb un somriure. Tony Robbins: la qualitat de la teva vida depèn de la qualitat dels teus pensaments. Bona reflexió. Brian Tracy diu: el creixement personal, créixer com a persona, és el teu trampolí cap a la teva excel·lència personal. Que interessant. David Schwartz diu: l'important no és on estaves ni on estàs, sinó on vols estar. El teu èxit depèn del recolzament de la gent. No el podràs aconseguir tu sol. Això diu David Schwartz. Ferran Adrià diu: no busquis l'èxit, busca la felicitat. Si busques la felicitat, l'èxit t'arribarà. L'èxit és la felicitat amb un mateix. M'encanta. Oprah Winfrey diu: jo no crec en el fracàs. No és fracàs i t'ha agradat el procés. Clar, si fem un bon procés, quin fracàs hi ha hagut? Hem après, hem passat una bona estona. No és fracàs, és aprenentatge. Peter Drucker diu: el resultat d'un bon negoci és un client satisfet. És veritat, el millor negoci del món és que la persona que tens al davant l'hagis servit bé, l'hagis estimat bé. Richard Branson, acabo amb aquesta, que m'encanta. No perdis el temps criticant. Tota crítica és un pobre reflex del teu propi caràcter. Estem parlant de crítiques destructives. Evidentment, les crítiques constructives són necessàries per millorar. Són allò que es deia la correcció fraterna. Doncs, en fi, més frases d'aquestes les trobareu als Hàbits Feliços, en el darrer apartat del llibre. Espero que us hagin agradat aquests vídeos que hem anat fent. Encara queda un poema com a colofó final, que serà pel pròxim vídeo. Gràcies per la vostra atenció i ja ho saps, Hàbits Feliços els trobaràs a Amazon.